La Universitat de València i el Sàhara estan ara més a prop que mai. Este mes de novembre, la universitat ha començat a impartir cursos online per als refugiats sahrauís. Es tracta d'un projecte formatiu amb què es fan arribar els coneixements de docents en distintes matèries als ciutadans sahrauís. Jo conec una miqueta la realitat del poble saharaui i viatjar allí és complicat, i sobretot per a gent que ja, com jo, que és major o que té compromisos en la universitat, familiars o socials. I vaig pensar que el millor era aproximar la docència als campaments per mig d'una tecnologia com l'online, per a la que no n'hi ha cap distància. Els cursos, que s'allargaran fins al pròxim mes de desembre, cobreixen distintes temàtiques demanades. Ells volien un curs de gestió de patrimoni cultural, perquè la veritat és que tenen un patrimoni cultural molt gran i no tenen molts gestors. Tindrem un curset dedicat a aquest tema, que em pareix que és el penúltim, precisament, que se donarà. Després, la Unió de Dones del Sàhara, que és una unió molt activa, activíssima, doncs ens demana que organitzarem un curset sobre empoderament, no? I el Ministeri de Sanitat és el que més va demanar. El Ministeri de Sanitat va demanar primers auxilis i salut reproductiva, i finalment el Ministeri d'Educació del Sàhara sempre ens va demanar un curs sobre una problemàtica que tenim aquí i que tenen allí també, que és la relació entre la família i l'escola, no? Aquesta experiència enriquidora, tant per als alumnes com per als professors, ha començat també el curs sobre primers auxilis impartit per Yolanda Marinas, infermera del Servei d'Urgències de l'Hospital de Xàtiva, que valora positivament l'experiència. Jo estic contenta de poder cooperar, ja que no puc anar de presència física al Sàhara, pues sí que fer alguna cosa per a poder, pues lo que jo sé fer, no? Un poc el donar la informació de coses que jo sí que sé, o que més o menys sé com a professional, pues poder-lo transmetre sí que té que ser una experiència gratificant. Crec que quan acabi vaig estar encantada. El rector de la Universitat de València, Esteban Morcillo, no ha volgut perdre l'oportunitat de comprovar en primera persona el desenvolupament d'esta primera classe online. El rector s'ha dirigit als alumnes, especialment a la ministra de Cultura, Judith Jahamdi, també presenta a l'altra banda de la línia. La ministra ha volgut remarcar la importància d'iniciatives com aquesta que fomenten la formació per a la joventut del seu país, garantia d'un futur millor.